Ja venim! Necessit que aneu a comprar pa i tomàtiques. D'acord. Vinga, anem. Quin pa voldràs, padrina? Blanc o moreno? No ho sé, jo crec que moreno, però primer de tot, on és el pa? No ho sé. Ostres! Mira, Àngels! Què passa? Ostres! Oreos! Vinga. Adéu. Bé, espero que no duguin tantes coses com l'altra vegada. Que les coses no hi cabien ni dins el rebost. Hola, padrina! Ja som aquí. Sabeu quin temps heu estat? Heu estat 30 minuts. Madò Catalina i Madò Vicària ja han vengut i ja se n'han anat. Au, vinga, doneu uns països de màtides. Ostres! Predina, ens ho han deixat. Au, vinga, a comprar passes de màtigues. És que aquí no té cap que tingui cames.